Benvinguts, lletraferits! Quan i quant de temps, que sí? Doncs he tornat, ja us he explicat el per què els que m'hagueu seguit a Instagram, avui que és dia de Nadal, és dia de bones notícies, i bé, doncs estic embarassada i no m'he trobat gaire bé, per això aquests dies doncs, he deixat estar una mica el tema vídeo, sí que he estat llegint, he llegit moltíssim, però m'ha faltat poder explicar-vos els vídeos, què m'han semblat, etc. Per tant, ara tinc molta feina acumulada. I tot i que per vosaltres l'últim vídeo és relativament de fa poc, perquè el vaig penjar fa res, realment potser el vaig gravar fa mesos, només heu de fixar-vos en que vaig amb màniga curta, etc. Però bé, avui, look navideño. En fi, doncs avui us parlaré d'una temàtica diferent. Si fins ara havíem fet una estirada de llibres de fantasia, avui parlarem de novel·la policíaca. I és que us vull parlar de la saga David Gurney, no sé si la coneixeu. L'escriptor es diu John Verdon i són llibres que han tingut bastanta fama. L'escriptor és de Nova York i va néixer el 1942, per tant estem parlant d'un home adult. I s'ha fet famós arran d'aquestes novel·les, específicament de les que segueixen la trajectòria de l'inspector Dave Gurney. El 2010 va publicar la seva primera novel·la de la saga, que és un thriller de misteri que es diu Sé el que estàs pensant. Per cert, els podeu trobar quasi tots en català. I, al igual que el protagonista, l'escriptor té certs paral·lelismes amb el personatge, fa molta gràcia. Per exemple, l'escriptor es va retirar de la publicitat, era un executiu, etc., i va abandonar la ciutat i es va traslladar a una zona rural buscant una vida més tranquil·la, més relaxada, a un lloc que es diu Catskill Mountains. I exactament és el mateix que fa el protagonista. I els dos són nascuts al Bronx. També ha dit l'escriptor que ell és fan de novel·les clàssiques de detectius com podrien ser les de Sir Arthur Conan Doyle, etc. El que passa és que les seves novel·les potser no segueixen tant la trajectòria del Sherlock Holmes, no són llibres tan i tan elaborats, però han tingut un èxit espectacular. Han estat traduïts a 2 d'idiomes i han aparegut a 1 milió de llistes de bestsellers, el podeu trobar. És un dels llibres típics que per Sant Jordi trobareu a la Rambla. En algun llibre de la saga segur que el trobareu. Rambla de Girona, Rambla de Barcelona, segur. Molt bé, a continuació us explicaré una mica com és el protagonista, perquè si és una novel·la policíaca ja us podeu imaginar que cada llibre se centra en un assassinat. El protagonista es diu David Gurney, té 47 anys, per tant edat similar a la de l'escriptor. I com he dit, tenen una trajectòria comuna. Portava 20 anys treballant de policia i decideix retirar-se. Des del nostre punt de vista es retira molt jove, però no, es veu que en el llibre, si porten 20 anys de servei, es poden retirar. Senzillament necessiten 20 anys de servei. I es retira amb la seva dona a les muntanyes, a Catskill Mountains, igual com va fer l'escriptor. El que passa és que és un home que no sap viure retirat, és incapaç. Llavors l'apassionen els misteris sense resoldre i mai aconsegueix deixar les investigacions. És un home molt calmat, introvertit, no explica mai com se sent ni què pensa, i humil exagerat totalment, fins al punt que acaba sent una mica ridícul a vegades el punt d'humil que té el personatge. D'altra banda, el personatge, com no pot ser d'altra manera si és un detectiu, té una ment molt analítica, i és que detecta quines són les notes discordants de l'acció del que seria el plantejament de l'assassinat i després, a partir d'aquí, es pot plantejar les preguntes clau que el conduiran a resoldre d'una vegada per totes el crim. Ja vull comentar que el que més a mi em molesta del personatge és la relació que té amb els personatges femenins. Potser si em direu, és que es nota molt que l'ha escrit un home, segurament és per això, però no em sol passar, El que passa és que és un personatge que dona molta importància a l'atractiu de les dones i sembla que tots els personatges femenins han d'estar disposats a seguir-li la veta en aquest àmbit i la seva dona queda totalment en segon àmbit. Sempre el principal és ell, la seva vida professional, els seus sentiments, etc. Això ja deixant-ho de banda, però els llibres en el fons estan molt bé. Actualment la saga consta de 7 llibres, però en qualsevol moment pot anar-se ampliant perquè veig que treu llibre cada any, 2 anys, etc. El primer de la saga seria Sé el que estàs pensant, després ve No obris els ulls, Deixa en pau el diable, Controlaré els teus somnis, Cremaràs en la tempesta i L'àngel negre.
Ja veieu que els títols són potents, molts imperatius aquí, molts futurs, moltes prohibicions, etc. El títol és atractiu, de fet és el primer que em va atraure a mi del llibre. No sabia exactament quin llibre llegir i un llibre que es diu Si el que estàs pensant, bueno, doncs què voleu que us digui, a mi m'atrau. En quant a la saga, jo personalment dividiria el llibre en dos grups, en dos tipus de casos diferents. N'hi ha uns quants en què es dona per fet qui és l'assassí, que sempre és erroni, aquest assassí inicial, perquè hi ha una acumulació de pistes brutal, però que ja es va veient que aquestes pistes no s'aguanten, gràcies a la col·laboració del nostre detectiu, si no, evidentment no es detectaria. I, d'altra banda, hi ha un segon bloc de casos en què tenim un crim impossible, o fins i tot quasi fantàstics, no? Un fantasma, etc., una aparició, etc. I que és el detectiu el que aconseguirà, al final del relat, donar-hi una explicació racional. A mi, personalment, m'agraden més aquest segon tipus, perquè potser és més inesperat i perquè sembla irrealitzable i quan comences el llibre dius en sèrio? Que ara me faran aparèixer personatges fantàstics? Estic en una novel·la de misteri o estic en una novel·la policíaca? Però al final tot té explicació i a mi això m'ha agradat, la veritat. A veure, què és el que menys m'ha agradat del llibre? D'una banda, l'inici, perquè la història en si d'en Dave Gurney per mi té zero interès. És un home retirat, a vegades parla de la seva vida matrimonial o de com no sap viure sense casos per resoldre, sense aquesta passió que porta la vida policial, o et parla dels problemes amb el seu fill, etc. Però sempre d'una manera molt secundària, molt esbiaixada. Llavors, fins que no apareix el crim, fins que no apareix l'assassinat, fins que no apareix el misteri per resoldre, les pàgines inicials se me fan una mica pesades. Però què voleu que us digui? És el que passa sempre. Penseu en els episodis de S'ha escrit un crim. Tot el que passava al principi a la senyora Fletcher, quan la convidaven a fer el te, quan se n'anava al museu de no sé què, quan se n'anava a l'obra de teatre no sé quantes, aquesta part tenia zero interès fins al moment en què apareixia el cadàver. Doncs més o menys és el mateix que ens passarà amb les novel·les de Dave Gurney. La segona està clar, ja ho he explicat abans, com tracten els personatges femenins. D'una banda perquè estan molt sexualitzats, ja sigui de totes les edats, i són molt superflus, molt superficials. Estan fets amb 4 característiques i tots els personatges que són transcendents, els que tenen realment caràcter i pes en la història, són homes. Deixant de banda ja la víctima i l'assassí, que això evidentment canvia en cada novel·la. Però els personatges estables, els transcendents, són homes. Potser només hi ha un llibre en què la dona cobra més protagonisme, però ni així. I la tercera cosa que l'entenc, la comprenc, o potser és perquè he llegit moltes novel·les de misteri i he vist moltes pel·lícules de misteri, és que recorre moltes vegades a les mateixes estratègies. Una de les quals, per exemple, és muntar una trampa perquè l'assassí caigui, es descobreixi i així el detectiu sàpiga qui és l'autor del crim. I aquesta estratagema, si només passés en un llibre, no me molestaria, però s'acaba convertint en un final de 2 o 3 novel·les i ja em resulta una mica repetitiu. Però bé, són 3 cosetes que són salvables. Són llibres entretinguts, ja us dic, no hi aneu a buscar tampoc una gran reflexió Són llibres que enganxen, d'aquells que necessites saber qui és l'assassí. Lectura lleugera, lectura de platja, que en dic jo, no sé si ens entenem. Ara us explicaré, en canvi, què és el que he trobat bo, els punts forts del llibre. Primer, la resolució dels casos. En general, no totes, però en general les he trobat enginyoses i bastant sorprenents. La manera com descobreixen qui és l'assassí, com es du a terme aquest procés, etc. He trobat que era bastant treballat, deixant de banda aquestes estratègies. Ja he dit, és com hem de separar l'estratègia i, d'altra banda, la investigació. De fet, en la investigació, el que m'agrada també és que es va avançant mica en mica. Hi ha moltes novel·les policíaques que a mi se'm fan especialment pesades que en tota l'obra no se sap res. Fins al final de tot, en què de cop i volta es resol
gràcies al gran discurs del detectiu en què explica de principi a fi com ha anat l'assassinat. Doncs bé, en aquesta saga, la part que a mi m'agrada és que la solució final no és completa perquè ja hi ha hagut moltes coses que s'han anat solucionant al llarg del progrés de la novel·la. És com que vas veient tot el progrés que va fent el detectiu, com va descobrint coses petites que el condueixen a la solució final. Si bé és cert que tu com a lector mai tens totes les dades per arribar a la solució final abans que ell, que això amb algun llibre es pot fer. Amb aquests llibres no, però sí que pots veure el progrés i veus que no és d'un dia per l'altre que de cop s'il·lumina i pam, encaixen totes les peces del puzzle. No funciona d'aquesta manera. I la tercera cosa que m'agrada és que el detectiu, i això ja és una cosa que ara està molt i molt extesa, potser des d'Hèrcules Poirot que el detectiu no es plantejava com un ésser superior, etc. Sinó que el detectiu no és un personatge exemplar. És un personatge completament egocèntric i n'és conscient que ho és, i que viu completament el seu món mental, desconnecta dels que estan al seu voltant, oblida la resta. I tot allò que nosaltres consideraríem potser més important, com ara les relacions familiars, les amistats, les relacions amoroses, etc., queden completament en segon pla. Ell queda sempre en el seu món mental, dels misteris, etc. I no n'és conscient de com això afecta la gent del seu entorn, almenys en un principi. Evidentment hi ha una petita evolució al llarg de les novel·les, però està bé que el propi protagonista se n'adoni de que no és perfecte i això és una cosa amb la que ens podem reconèixer tots, trobo. Sempre m'agrada quan el personatge protagonista no és completament blanc, no és 100% positiu, té una banda fosca, una banda clara, etc. Bé, doncs us recomano aquestes novel·les, són novel·les curtetes, posem-hi unes 200 pàgines, com a lectura lleugera, ja us he dit, tampoc hi aneu a buscar res, però si esteu desitjant una novel·la senzilla, que no hagi de pensar molt, que m'enganxi, etc. I que a més pots llegir un llibre i després podries anar-te en el tercer de la saga o podries anar-te en el cinquè. Et perdries algun detall sense importància de la línia temporal d'en Dave Gurney, però les coses essencials les entendries totes, per tant, recomanat. I bueno, dir-vos que intentaré fer vídeo més sovint, que sé que tinc compromès el canal de recomanacions d'anime i de manga. Va, us dic el nom. El nom almenys que havia pensat. La gent que sigui molt fan de la cultura japonesa coneixerà la paraula otaku. L'otaku es fa servir per la gent que és molt fan de l'anime, etc. Doncs vull fer un gir amb les paraules i fer otuka. El que passa és que me fa dubtar perquè sona com molt egocèntric, no? Oh, otuka! Però bé, vindria del joc de paraules d'otaku. No sé si me'n sabré estar, perquè a mi el joc de paraules m'encanta. Bueno, he acabat amb un canal que es diu Bibliotuca per alguna cosa. En fi. Doncs res, fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Recordeu que podeu seguir-me a Instagram, intentaré estar una mica més activa, que podeu seguir-me a Twitter, que vaig penjant tots els vídeos sempre que puc, que m'encanten els vostres comentaris i, sobretot, nois, llegiu molt.